A tothom, benvingudes i benvinguts a la compareixença setmanal per explicar els principals acords que hem pres avui a la reunió que hem fet els membres del govern. M'acompanya el conseller Calvet, que després els donarà compte d'un dels decrets llei que hem aprovat avui al govern, concretament un nou decret llei sobre mesures d'habitatge. La crisi econòmica i social que ha provocat la pandèmia de la Covid-19 ha agreujat encara més tot el tema de l'accés a l'habitatge digne i adequat a una part important de la població del nostre país. I en aquest context, des del govern, apostem per reforçar una triple estratègia que ens permeti incrementar el parc d'habitatge protegit, facilitar també l'accés de l'habitatge de lloguer en tots els seus nivells, ja sigui social, ja sigui assequible o ja sigui lliure, i garantir la contenció de les rendes en els contractes d'arrendament. I és per això que avui el govern hem aprovat més mesures, com els deia, i que concretament hem aprovat aquest decret llei que regula jurídicament una nova tipologia d'habitatge, la dels pisos amb espais comuns compartits, i actualitza també els preus dels mòduls de l'habitatge de protecció oficial per estimular-ne la seva construcció. De tot això ens en parlarà, quan acabi jo la meva exposició, de tots els acords de govern, el conseller de Territori i Sostenibilitat, el conseller Calvet. Començo, doncs, amb els acords de govern. Els informo que avui el govern ha aprovat una partida de 300 milions d'euros provinent del fons de contingència per fer front al segon paquet d'ajuts a les persones treballadores autònomes que han vist afectada la seva activitat econòmica a causa de la crisi de la Covid-19. Aquest acord permetrà el pagament d'un ajut de 2.000 euros a cadascun dels treballadors per compte propi que es varen inscriure en el registre que vàrem obrir ara fa uns dies per tal de poder accedir a aquesta prestació. En total s'han rebut 116.000 sol·licituds. Com funcionarà aquest ajut? Doncs a partir d'ara, totes aquestes persones treballadores autònomes que s'hagin registrat i que compleixin amb els requisits establerts no hauran de fer res més. Senzillament, aquest registre ja serveix com a sol·licitud. I a partir d'aquí es procedirà al pagament i, per tant, es cobrarà tan bon punt es posin en marxa els sistemes de pagament que en aquests moments des del govern ja hem començat a treballar per tal que sigui possible abans que acabin les festes de Nadal. Per tant, abans de finalitzar aquest any, abans de finalitzar les festes de Nadal, aquest ajut complementari en totes aquestes persones treballadores autònomes de 2.000 euros amb un pagament puntual. I en el context actual també ens trobem que l'administració digital esdevé clau i es converteix també en una garantia essencial perquè la ciutadania pugui continuar relacionant-se amb l'administració pública. I per això el govern està impulsant, i ho continuarà fent, totes aquelles mesures que ens permetin fer front als efectes de la pandèmia des de l'àmbit econòmic i social, adreçades a les empreses i a la ciutadania i que requereixin d'un model d'administració digital àgil i eficaç per tal de poder-ne facilitar la seva implementació. Mesures com les que hem aprovat avui, de creació d'un programa per avançar en l'administració digital com a peça clau per a fer front a la Covid-19. El programa està adscrit a la Direcció General d'Administració Digital i tindrà una durada de 3 anys i preveu la incorporació de fins a 8 efectius per garantir la correcta execució dels processos. El nou programa temporal s'emmarca en aquest objectiu de fer possible tant el desplegament efectiu de l'administració digital com també el canvi cultural que l'ha d'acompanyar, així com també el desenvolupament d'una nova cultura de l'aprenentatge per a l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. El govern segueix estant al costat de tots aquells sectors que pateixen i que pateixen sobretot de manera especial en aquests moments. També estem, per tant, al costat dels sectors de les fires i les revetlles, afectat com molts, per les conseqüències econòmiques de les mesures de restriccions que hem hagut de prendre arrel d'aquesta pandèmia sanitària. I, per tant, en la reunió d'avui hem acordat destinar 1,8 milions d'euros al sector de les fires i les revetlles. Amb aquesta dotació, el govern obrirà una línia d'ajuts per a les empreses d'atraccions. L'objectiu és ajudar aquest sector, un sector que es caracteritza per una forta estacionalitat, ja que la seva activitat es focalitza durant de març a octubre, coincidint amb les festes majors dels diferents municipis del nostre país que malauradament i enguany, a causa de la Covid-19, no s'han pogut celebrar.
Properament es publicaran aquestes bases per poder-se acollir a aquesta línia de subvencions i se n'obrirà la corresponent convocatòria. A la reunió d'avui hem tractat també altres accions, com és el cas de l'oferta de 3.152 places docents amb la finalitat d'estabilitzar i reposar les plantilles de professorat. L'oferta d'ocupació pública inclou 1.356 places per a l'estabilització i per a la consolidació de l'ocupació temporal i un total de 1.796 places corresponents a la taxa de reposició de jubilacions. Aquesta mesura d'increment de l'oferta pública de docents permetrà millorar les condicions de les plantilles de mestres i professors i al mateix temps també ens permetrà reduir la interinitat. Aquesta oferta pública s'ha d'executar en un termini màxim de 3 anys i s'afegeix a les ofertes d'ocupació aprovades pel Govern en els exercicis anteriors 2017, 2018 i 2019. La publicació de l'oferta pública 2020 permet donar continuïtat a convocatòries massives d'oposicions als propers cursos amb la finalitat de reduir el percentatge de personal interí. El sector TIC, també en l'actualitat, és un dels grans motors de l'economia catalana. Recordem que ja suposa el 5% del total de feines i el 13% del conjunt d'ofertes de treball. I a més, prop del 70% de les empreses TIC en aquests moments veiem que incrementarien la seva facturació si disposessin de més professionals formats. I és per aquest motiu que avui des del Govern hem acordat aportar 1,2 milions d'euros entre els anys 2021 i 2024 per implantar el Campus 42 Barcelona, un campus impulsat conjuntament amb la Fundació Telefònica i amb l'Ajuntament de Barcelona per formar professionals digitals qualificats i programadors informàtics experts que han de contribuir a poder generar nou talent tecnològic i reduir el dèficit actual de professionals tecnològics. Es tracta d'un model formatiu, digital, intensiu, que es posarà en marxa en el Pla Tecnològic de Barcelona Activa per proveir coneixements digitals avançats tant els que vulguin orientar la seva carrera professional cap a aquest camp com els que busquin adquirir noves habilitats digitals. L'objectiu és preparar la societat per a les noves professions digitals i també donar resposta a les necessitats actuals del mercat de treball. El Campus 42 Barcelona està basat en l'Escola Francesa 42 de Programació Informàtica, que es va fundar l'any 2013 a París. S'hi treballa per projectes de forma que els estudiants s'enfronten a problemes reals d'empreses que necessiten una solució efectiva. La metodologia 42 s'aplica a més de 30 països i l'any 2018 va arribar a més de 8,6 milions de persones. L'oferta de formació del projecte és oberta, ja que no exigeix cap requisit acadèmic, tampoc formatiu ni tampoc econòmic, tan sols s'ha de ser major de 18 anys. I està orientada a donar resposta tant a les demandes de formació dels qui volen desenvolupar la seva trajectòria professional en l'àmbit de la programació informàtica i les noves tecnologies, com a aquelles persones amb experiència que volen reorientar la seva carrera o adquirir noves habilitats relacionades amb aquests àmbits. Entenem que aquest projecte contribuirà a reduir l'escassetat actual de professionals tecnològics, a estimular la creació de noves ocupacions, de nous projectes i de noves idees i a reforçar també Barcelona com a referent d'innovació en l'àmbit de la tecnologia. La participació de la Generalitat de Catalunya en aquest Campus 42 Barcelona s'emmarca dins dels objectius del Pacte Nacional per la Indústria i del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. Avui també hem aprovat un nou pla econòmic i financer de l'empresa IFERCAT, depenent del Departament de Territori i Sostenibilitat, que possibilitarà reemprendre i finalitzar aquells treballs tècnics i les obres del viaducte i del tram central de la L9 i L10 del metro. Un acord que aquesta tarda s'explicarà amb tots els detalls per part del Departament de Territori i Sostenibilitat. I un ajut més per a la investigació. En concret, avui hem aprovat també que farem una aportació de 8,6 milions d'euros al programa Beatriu de Pinós.
Es tracta d'un programa iniciat l'any 2005 que concedeix ajuts per a la contractació de personal d'investigació postdoctoral a les universitats, també en els centres de recerca i a les fundacions hospitalàries de Catalunya. Les aportacions es concretaran en 3 transferències per valor de 2,8 milions d'euros al llarg dels exercicis 2021, 2022 i 2023. Els investigadors reben per part de l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca suport i formació per ampliar les seves competències transversals i millorar les seves perspectives de carrera. Amb aquesta finalitat, el programa promou les col·laboracions multidisciplinàries, especialment amb les entitats del sector públic per crear sinergies i millorar l'impacte en la recerca. I per fomentar l'emprenedoria entre la comunitat científica, hem acordat l'aportació econòmica de 540.000 euros al programa The Collider de la Barcelona Mobile World Capital Foundation. The Collider és una iniciativa innovadora que es marca com a fita transformar el coneixement científic en solucions de mercat que responguin als reptes de la indústria i millorin la vida de les persones. El programa se centra a promoure projectes científics que resolguin desafiaments sectorials i a crear equips que combinin talent científic i emprenedor, també en l'acompanyament en la transferència de la innovació al mercat. El Govern ha acordat donar suport al programa, ja que facilita un canvi cultural dins de les entitats de recerca cap a la innovació. També s'ha tingut en compte, a l'hora d'aprovar aquest programa, el fet que incorpori elements d'equilibri territorial per incrementar la creació de spin-offs fora de l'àmbit metropolità de Barcelona o que s'adreci també a projectes tecnològics en les seves primeres etapes de desenvolupament. Esmentar-los també que avui hem aprovat estendre la vigència del Pla Serra Húnter 2016-2020 de contractació de personal docent i investigador altament qualificat i amb mèrits d'excel·lència internacional a les universitats públiques catalanes que finalitzava el 31 de desembre de l'exercici 2021. La pandèmia de la Covid-19 ha alterat el calendari del programa, cosa que fa necessari ampliar-lo fins que s'hagi pogut completar l'avaluació del pla i rectificar una nova fase pels propers 4 anys. A l'espera dels resultats de l'avaluació, el Govern considera necessari garantir la continuïtat d'aquest pla per consolidar el compromís del sistema universitari català amb la captació i la retenció de talent de professorat i potenciar la incorporació de personal docent i investigador. Les universitats públiques que es vulguin acollir a aquesta extensió del pla hauran de formalitzar un conveni de col·laboració amb el Departament d'Empresa i Coneixement per desenvolupar-ho. I entrem en l'àmbit social. En l'àmbit social, avui hem aprovat destinar 62,5 milions d'euros a finançar projectes i activitats de les entitats socials. Aquests diners serviran per atendre la convocatòria ordinària 2021-2022 de subvencions de projectes i activitats a entitats de l'àmbit de les polítiques socials. Es beneficien d'aquesta convocatòria entitats sense ànim de lucre que desenvolupin projectes en diferents àmbits: l'atenció a la infància i a l'adolescència, l'associacionisme, l'atenció a la immigració, la lluita contra la violència masclista, la igualtat de drets, l'educació en el lleure, l'atenció de famílies amb vulnerabilitat, el sensellarisme, la gent gran, entre d'altres. També avui hem adoptat diferents acords en l'àmbit del territori. El primer d'ells, hem aprovat destinar 3,3 milions d'euros a garantir la navegabilitat del riu Ebre. En aquest sentit, hem autoritzat l'Institut pel Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre a contractar els treballs de manteniment de la navegabilitat del riu Ebre entre els municipis d'Ascó i Amposta. L'Institut de Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre és un organisme autònom, recordem-ho, que es va crear l'any 1993 amb un objectiu principal, el desenvolupament integral de les comarques de l'Ebre. Avui el Consell Executiu també hem acordat impulsar la millora dels serveis ferroviaris que comuniquen Lleida amb Manresa, mitjançant l'empresa pública Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Aquesta actuació té la voluntat d'augmentar la freqüència i la qualitat dels serveis ferroviaris que comuniquen Lleida i Cervera i Lleida i Manresa per tal de millorar el servei del transport públic de la rodalia de Lleida. Aquesta actuació
s'emmarca dins de les accions anunciades per a millorar els serveis de transport públic de proximitat a Lleida, amb una oferta conjunta de bus i tren que permeti atendre totes les necessitats de mobilitat mitjançant l'ús del transport públic eficient i de qualitat. Amb aquest acord es donen els passos necessaris per tal que Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya pugui iniciar totes aquelles actuacions per a poder assumir la prestació dels serveis ferroviaris del corredor Lleida-Cervera-Manresa, per tal d'oferir un servei de qualitat com el que ja en aquests moments s'està oferint en el corredor Lleida-Balaguer-La Pobla de Segur. El sistema de transport públic de la rodalia de Lleida es completa amb la xarxa de bus express i amb diferents línies de transports de viatgers per carretera que articulen una xarxa capil·lar gestionada per diverses empreses concessionades de la Generalitat de Catalunya. I una sèrie de mesures més en l'àmbit del territori, com és la millora del subministrament d'aigua de Calaf a la comarca de l'Anoia. A través d'ATL es construirà una conducció d'aigua perquè el municipi pugui rebre aigua provinent de l'embassament de la Llosa del Cavall un cop tractada a l'estació de tractament d'aigua potable del Cardener. El subministrament d'aigua a Calaf es garanteix actualment amb recursos propis del municipi. Tanmateix, l'aigua captada presenta nivells elevats de nitrats i aquesta situació ha portat fins i tot a declarar durant alguns períodes de sequera la no potabilitat de l'aigua de la xarxa d'abastament a Calaf. Per tant, calia donar resposta a aquesta necessitat i avui el govern també ho hem aprovat. I el Prat del Llobregat, on també hem acordat fer una inversió d'obres de reforma i construcció d'un gimnàs a l'Institut Escola Pepa Colomer que puja a 896.000 euros. I procedirem també a impulsar la reparació d'emergència d'un pont sobre el Fluvià entre Esponellà i Crespià amb un cost de 480.000 euros. Un pont de ferro, recordem, construït originàriament al segle XV sobre el riu Fluvià i catalogat com a bé cultural d'interès local. I en l'àmbit cultural, avui hem acordat declarar bé cultural d'interès nacional en la categoria de monument històric a l'església de Sant Esteve de Guils, a la Guils de Cerdanya. L'església de Guils, recordem-ho, és un edifici romànic amb la decoració més rica de la Cerdanya pel que fa a l'escultura romànica. I aquests han estat els principals acords de govern d'avui. Ara passo la paraula al conseller Calvet. Endavant, conseller. Moltes gràcies, consellera portaveu. Com has apuntat en la teva intervenció, avui el govern dona continuïtat a mesures que hem anat aprovant en aquesta legislatura per garantir el dret a l'habitatge, com ara el decret llei de mesures urgents per millorar l'accés a l'habitatge que vam aprovar a finals de l'any passat, o la més recent llei de mesures urgents en matèria de contenció de rendes de contractes d'arrendament d'habitatge. I ho fem ben conscients que hem de reforçar una triple estratègia en matèria d'habitatge. La primera, la d'incrementar el parc d'habitatge protegit, el parc d'habitatges de lloguer social. La segona part d'aquesta triple estratègia seria precisament facilitar l'accés a l'habitatge de lloguer en tots els seus nivells, ja sigui a nivell social o a nivell assequible o també del mercat lliure. I la tercera part d'aquesta triple estratègia seria garantir la contenció de rendes en els contractes d'arrendament. I és per això que avui el Consell Executiu ha aprovat un decret llei elaborat pel Departament de Territori per impulsar l'habitatge de lloguer a Catalunya. El decret regula jurídicament una nova tipologia habitacional, la dels allotjaments amb espais comuns compartits, i també actualitza el preu dels mòduls de l'habitatge de protecció oficial, precisament per estimular, per facilitar i estimular la seva construcció. Per fer-ho, el decret, lògicament, proposa una sèrie de modificacions tant de la llei del dret a l'habitatge com també de la llei de l'urbanisme. Voldria centrar-me en primer lloc en aquesta nova tipologia habitacional que es regula jurídicament a partir d'aquest decret. És una nova tipologia que definim com allotjaments amb espais comuns complementaris. És una modalitat que té una important demanda social, atès que permet noves formes de vida adaptades a les necessitats de determinats col·lectius en determinats moments de la seva vida,
però que el marc normatiu vigent, el vigent fins ara, no possibilitava la seva construcció amb més quantitat i amb més localitzacions. I, per tant, aquestes noves tipologies d'habitatge compartit en règim de lloguer poden abaratir, i així ho pretén aquest decret, el cost, fixin-se, posaré 3 exemples, de l'emancipació de la gent jove. També pot donar resposta a la creixent mobilitat laboral i formativa, en 2 casos, i també pot permetre noves modalitats residencials per la gent gran. Per tant, per donar resposta a aquests determinats col·lectius en determinats moments de la seva vida i, evidentment, a molts altres, no són exemples exhaustius, hem, a través d'aquest decret, regulat aquests allotjaments amb espais comuns complementaris. Els habitatges amb espais comuns es caracteritzen perquè, malgrat tenir una superfície d'espai privatiu, el propi de cada allotjament, inferior a la fixada per la resta de tipologies d'habitatge, la suma d'aquest espai privatiu més la part proporcional que li correspon dels espais comuns complementaris no pot ser inferior, i aquesta és la clau del decret, al que estableix la normativa d'habitabilitat. Per tant, a tots els efectes estem parlant d'habitatges. Cert que és com una subclassificació dins dels habitatges, allotjaments amb espais comuns compartits, però la suma de l'espai privatiu, de l'allotjament en si mateix, més la part proporcional d'aquests espais comuns compartits, no ha de ser inferior a la que marca la normativa d'habitabilitat. Evidentment, el decret regula en tot luxe de detalls com han de ser aquests espais comuns complementaris, diferents dels espais comuns obligatoris, que n'hi ha, per tant, sempre entra a un nivell molt tècnic a definir el que són aquestes condicions d'aquests espais. Ho fa en superfície, en tipologia, explica com s'han de sumar i, per tant, hi ha tota una sèrie de normativa, insisteixo, molt específica que ha d'ajudar a que els projectes bàsics i constructius d'aquest tipus d'allotjaments compleixin amb la norma. I un aspecte molt important, i per acabar aquesta part de descripció d'aquesta nova tipologia habitacional, és que aquesta tipologia no podrà tenir divisió horitzontal, divisió en propietat horitzontal. Per tant, estem propiciant que es destinin íntegrament al mercat de lloguer. Un segon punt d'aquest decret llei que hem aprovat avui al Govern és l'actualització dels preus de la protecció oficial. Aquest text del decret actualitza els preus de venda i de renda màxims. Són els màxims, sempre, tant el parc públic com eventualment el parc privat pot posar-se per sota d'aquests preus màxims, però en tot cas l'actualitzem. Això no s'havia fet des del 2008. Des del 2008, portaven 12 anys amb els mateixos mòduls pel règim general i pel règim especial. I això, tenint en compte que el cost de construcció des del 2008 s'ha incrementat aproximadament, i arrodoneixo, un 20%, ens obliga a actualitzar aquests mòduls. Això és el que permetrà aquesta actualització del mòdul que es faci, en definitiva, més promoció de protecció oficial. Nosaltres busquem, evidentment, la màxima protecció oficial en règim de lloguer. Per tant, actualitzem aquests preus a les 4 zones geogràfiques en les que per ara tenim dividida Catalunya, la A, la B, la C i la D. Hi ha molts municipis A, els de més demanda acreditada, hi ha molts municipis B que estaven per sota, molt per sota d'aquest preu de construcció que s'ha incrementat gairebé un 20% des del 2008 i, evidentment, també els municipis C i els municipis D. I també ho fem, abans ho explicava, tant pel règim general com pel règim especial. El règim especial és aquell al que les persones o famílies que hi accedeixen no poden superar les 2 vegades i mitja l'índex de rendes. I, per tant, actuem en la possibilitat d'incrementar molt la promoció, per tant, la quantitat d'habitatges de protecció oficial. Fem també, en aquest mateix decret, un apunt respecte a l'actualització d'aquest preu, que es farà anualment seguint l'IPC. I, per tant, serà a partir de l'1 de gener del 2022, perquè el que aprovem ara serà ja per al 2021. Increment segons l'IPC i també amb aquest decret regulem que no hi pugui haver increments en el lloguer d'habitatges de protecció oficial abusius, quan es renoven els contractes. Aquesta és una situació en la que ens havíem trobat en alguna ocasió, no pas en el parc públic, evidentment, però sí
en alguns casos del parc privat i que havia provocat una certa alarma social. I, per tant, amb aquest decret el que fem és que no hi puguin haver aquests increments abusius del preu de renda en el moment de renovació del contracte. Aquests són els elements que portem amb aquest decret. És un decret que haurà de ser convalidat pel Parlament de Catalunya, és un decret que per elaborar-lo hem tingut un ampli diàleg tant amb el món municipal com en el món de la promoció d'habitatges de protecció oficial. Hem parlat amb molts municipis, sobretot aquests municipis que d'alguna manera necessitaven aquesta actualització per poder iniciar o assabentats que es volien iniciar algunes promocions de protecció oficial ho puguin fer. Hem parlat amb la Federació de Municipis, amb l'Associació Catalana de Municipis, insisteixo també amb diferents actors promotors d'habitatges de protecció oficial. És un decret esperat perquè significarà que puguin començar gairebé de manera immediata moltes promocions de protecció oficial en nombre, en alguns casos, i localitzacions estratègicament molt importants pel país. I, per tant, incrementarem el parc d'habitatges de lloguer social, que és un dels objectius que ens hem marcat com a govern des de l'inici d'aquesta legislatura. Gràcies, consellera. Moltes gràcies, conseller Calvet. Doncs ara, com cada setmana, donaríem pas a les preguntes de la premsa. La primera pregunta la formula en Lluís Falgàs, de Televisió Espanyola, i va dirigida a la portaveu Budó. Sí, hola, bona tarda, consellera. Aquest matí s'ha presentat en el Parlament de Catalunya per part dels tres grups independentistes, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, que el Congrés dels Diputats pugui aprovar una llei d'amnistia. Jo li pregunto, consellera, quina és en aquests moments la negociació del Govern de Catalunya amb el Govern espanyol sobre aquesta petició dels grups independentistes de l'amnistia. Gràcies. Bé, jo aquí voldria separar el que és la tasca dels grups parlamentaris en aquest cas i els grups, i per tant, en aquest sentit, miri, des del Govern de Catalunya nosaltres sempre hem dit que sempre estem disposats a negociar, a seure a negociar amb el Govern de l'Estat espanyol, i ja sap que per nosaltres aquesta negociació passa sempre per la resolució del conflicte polític, i aquesta resolució del conflicte polític té a veure amb que s'aprovi una llei d'amnistia pels presos i exiliats i alhora perquè es pugui exercir el dret a l'autodeterminació. I per tant, des del Govern de Catalunya sempre hem dit que estem oberts a la negociació, que estem oberts a qualsevol taula de negociació, que ens volem asseure a negociar, però sempre i quan s'abordi la resolució del conflicte polític, que passa per la llei d'amnistia i per l'exercici del dret a l'autodeterminació. Sí, consellera, i per part del Govern de Catalunya, com veurien aquesta possibilitat que hi hagués un indult en els presos abans que s'acabi aquest any 2020? Miri, pel Govern de Catalunya la modificació del delicte de sedició o els propis indults no deixa de ser pedaços que no resolen el conflicte, no van a l'arrel del conflicte. I per tant nosaltres, a veure, si indulten els presos i demà mateix se'n poden anar a casa, doncs millor que demà passat. Ara bé, l'indult no resol el conflicte i la modificació del delicte de sedició tampoc resol el conflicte. El conflicte s'ha d'abordar des d'una llei d'amnistia i des que Catalunya pugui exercir també el seu dret a l'autodeterminació. Sí, no m'ha contestat, o potser no ho he entès bé, quin és el nivell de negociació en aquests moments, tant pel que fa a l'amnistia com pel que fa a l'indult del Govern de Catalunya, del Govern de la Generalitat, amb el Govern central. Bé, doncs, com vostè sap, no hi va haver voluntat per part del Govern de l'Estat espanyol de poder seure i debatre dins de l'ordre del dia aquests temes, que és bàsicament la resolució del conflicte polític, i per tant ha de decidir el Govern de l'Estat espanyol quan vol reemprendre aquestes negociacions i abordar la resolució del conflicte i abordar una llei d'amnistia i abordar l'exercici del dret a l'autodeterminació. Molt bé, moltes gràcies. Ara pregunta la Sílvia Solanas, de RAC1, també per la portaveu Budó. Hola, bon dia, portaveu. Sí, jo tenia 3 preguntes relacionades amb la pandèmia. Una, després de les aglomeracions que s'han vist aquests últims dies al carrer, no sé si es plantegen obrir els centres comercials o volen esperar encara altres dades.
També, després de les dades d'avui que han empitjorat a la regió sanitària de Girona i la Catalunya central, no sé si estan valorant confinaments més estrictes en aquestes zones i també si, vistes les dades, demà es podria anunciar un canvi de tram o encara ens haurem d'esperar. Començaré per la darrera pregunta. No anunciarem demà cap canvi de tram. Recordaran que quan vàrem presentar el pla de reobertura, des del govern vàrem establir que hi havia uns criteris epidemiològics que s'havien de donar per tal de poder anar avançant de tram. Un d'aquests criteris era que la R estigués per sota de 0,9. En aquests moments, aquests darrers dies, hem tingut la R que pujava per sobre de 0,9. De fet, aquest dia 7 era la data prevista per poder passar a tram 2 i no va poder ser possible perquè les dades epidemiològiques no acompanyaven avançar en aquest sentit i, per tant, esperarem que la R torni als valors que s'havien establert per part de poder avançar de tram. Però a partir d'aquí nosaltres no deixem tampoc, des de les autoritats sanitàries sobretot i des del Procicat, d'anar fent un seguiment diari de què està passant amb les dades, veure també a nivell territorial quins punts s'estan incrementant, com s'està comportant arreu del territori aquesta pandèmia. Per tant, en els propers dies anirem avançant si cal modificar alguna de les mesures, si cal avançar en algunes de les mesures que s'han pres, com vostè anunciava, per exemple, l'obertura dels centres comercials. És un tema que el govern tenim sobre la taula, estem acabant de valorar, i més com feia vostè reflexió vistes les aglomeracions d'aquest cap de setmana. A partir d'aquí jo aprofitaria, ja que parlem d'aquestes aglomeracions, per tornar a fer una crida a la responsabilitat i a la corresponsabilitat. El govern de Catalunya vàrem avançar en aquest pla de reobertura tenint en compte aquest binomi salut-economia. És important preservar la salut i alhora és important poder preservar l'economia dels sectors que han estat fortament colpejats arrel de la Covid-19. Però a partir d'aquí ho hem de fer possible i ho hem de fer bé entre tots i entre totes. Hem de fer possible que es puguin seguir duent a terme aquestes activitats econòmiques i alhora preservar la salut de les persones. Hem d'evitar aglomeracions. Hem de mirar de fer aquestes sortides de manera esgraonada. Hem d'evitar d'anar a comprar en grups. Seria molt més convenient fer-ho de manera individual o com a molt 2 persones. Estem encara gestionant una pandèmia. Estem amb unes dades que són preocupants. Tenim la R a 0,95. Tenim les dades de les UCIs també encara amb unes dades molt elevades. Estem amb més de 370 persones en aquests moments encara ingressades a les UCIs. I, per tant, aquestes dades en qualsevol moment se'ns poden capgirar. Jo crec que hem de prendre molta consciència de tot allò que fem. La nostra conducta és molt important per poder preservar l'activitat econòmica també del nostre país, alhora que preservem la salut de totes i cada un de nosaltres. I jo aprofito per fer una crida i sobretot tenint en compte aquests dies que venen d'unes festes de Nadal, d'unes festes prèvies on diguem que la gent anirà a comprar perquè necessita fer aquestes típiques compres de Nadal i per tant és molt, molt, molt important que prenguem consciència de que no podem fer com si no passés res. Les imatges que hem vist aquest cap de setmana són naturals però són preocupants perquè no estem en una situació de normalitat i per tant n'hem de prendre consciència tots. Jo crec que és molt important la nostra actitud per poder fer front i poder celebrar no només el Nadal, sinó per poder tenir la pandèmia controlada. El mes de gener, el mes de febrer, el mes de març, fins que vingui el bon temps. Ens venen mesos de dificultat, ens venen mesos d'hivern i és molt, molt, molt important l'actitud i la corresponsabilitat de totes i tots i cada un de nosaltres. Per tant, si s'han vist imatges preocupants, aquest pont, que hem de mirar entre tots de corregir. Pregunta ara... Aquí, repreguntant. Un segon, sí. Havia fet una tercera pregunta de si vistes les dades a la zona sanitària de Girona i de la Catalunya central que han empitjorat, es preveuen algun confinament més especial en aquestes zones. I el tema dels centres comercials no sé si està pensant per aquest cap de setmana que veia. No, li he contestat que anirem en funció de com vagin evolucionant les dades els propers dies, anirem valorant tant territorialment com amb el tema dels centres comercials. És un tema que ja he contestat, crec que tenia sobre la taula i que per tant el govern i per tant s'està valorant
de quina manera procedir en aquest sentit. I pel que fa a les dades territorials en aquest moment i mentre ens mantinguem el tram 1 com ens estem mantenint, el confinament perimetral és el màxim perquè és el municipal. I per tant, en aquests moments, mentre estiguem a tram 1 i de moment no hi ha previst de manera immediata passar al tram 2, ens mantenim amb els caps de setmana aquest confinament perimetral municipal. Ara pregunta el Jordi Corbalan, de Catalunya Ràdio, també per a la portaveu. Sí, bon dia, portaveu. Tornant a la qüestió de la llei d'amnistia, el govern té alguna esperança que el fet que el Parlament pugui aprovar la setmana que ve aquesta proposta de resolució a l'últim ple de la legislatura serveixi d'alguna cosa efectiva per poder avançar en aquest terreny a Madrid? Una segona qüestió relacionada amb la Covid i els seus efectes. A l'octubre vostès van anunciar a govern que s'havia aprovat un acord de govern pel qual la Generalitat assumia el cost de les trucades al 061 mentre persistís la crisi sanitària, però el cert és que hem pogut comprovar que les operadores continuen cobrant els clients per aquest servei per les trucades al 061. Què està passant? Per què encara no hi ha un acord? I, en tot cas, quan preveuen tancar-lo? Bé, pel que fa referència a la primera pregunta, miri, dir-li que el PSOE no sembla que estigui massa per l'amnistia, no? Ells parlen d'indults, parlen de modificació del delicte de sedició, però en tot cas no sembla que estiguin per l'amnistia i per tant, bé, malgrat que l'amnistia és la via, i tots sabem que l'amnistia és la via, no sembla que el PSOE estigui per això. Em preguntava també sobre el servei del 061. Jo li explicaré en aquests moments com ens trobem en aquest sentit. Miri, em consta que des del Departament de Polítiques Digitals s'ha negociat amb les operadores telefòniques i ara en aquests moments diguem que cal analitzar des de la perspectiva d'economia aquesta mesura perquè òbviament té uns costos i com a govern hem de veure de quina manera podem fer front a aquests costos. Per tant, hi estem treballant, però ara estem aquí. Ara pregunta l'Helena Garcia, de Ràdio 4, també a la portaveu. Bona tarda, portaveu. Encara que s'estigui estudiant i estigui sobre la taula, considera el govern que obrir els centres comercials esponjaria l'activitat econòmica davant de les festes de Nadal? I, més enllà de la responsabilitat i de la crida a la corresponsabilitat pel tema del pont, de què depèn ara per ara que es mantingui el pla de Nadal dissenyat pel govern? Gràcies. Bé, com he comentat, les autoritats sanitàries estan acabant de valorar i també des de Protecció Civil, certament, si l'obertura dels centres comercials ens permetria esponjar aquestes aglomeracions que hem viscut o que hem vist aquest cap de setmana. Per tant, jo crec que en els propers dies podrem tenir resposta a aquest fet i a aquesta petició de reobrir els centres comercials, sobretot aquells que estan a l'aire lliure. Per tant, això s'està valorant, s'hi està treballant i jo penso que els propers hores, dies, podrem donar una resposta des del Procicat en aquest sentit. I pel que fa al Pla de Nadal, de moment, des del Govern de Catalunya entenem que amb totes les mesures necessàries, amb tota la consciència i la corresponsabilitat necessària per poder garantir que celebrar les festes de Nadal en família no es traduirà amb un increment exponencial de contagis i, per tant, a tornar a un rebrot fort d'aquesta epidèmia, el Pla de Nadal es mantindrà. Nosaltres, des del govern, hem dissenyat un Pla de Nadal que parla de reunions de com a màxim 10 persones, de com a màxim es puguin barrejar 2 bombolles en cada trobada. També hem modificat i hem flexibilitzat una mica l'horari de confinament nocturn, recordant que la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any aquest confinament nocturn començaria a partir de 2:45 de la matinada, però a partir d'aquí màxima conscienciació. És a dir, no fem allò que siguin necessaris, o sigui, trobem-nos, però al mínim espai de temps possible, no cal fer unes trobades de 7 hores, potser amb un dinar i una petita sobretaula és suficient. Recordar que mentre no mengem, encara que estiguem en família, usem la mascareta. Recordar que malgrat sigui hivern tinguem les finestres obertes. És molt important la ventilació, gairebé més que la distància en les cases i, per tant, que siguem conscients
de que són mesures excepcionals perquè és un període de l'any excepcional, però que alhora hem de ser conscients que la pandèmia és aquí, que el virus és aquí i que, per tant, hem de ser capaços de mantenir totes aquelles mesures necessàries per poder garantir que després d'aquestes festes de Nadal no tinguem un rebrot i ens haguem de penedir tots plegats. Torn de la Núria Orriols del diari Ara, també per a la portaveu. No et sento, Núria. Has d'obrir el micro. Ara. Bona tarda, portaveu. Jo tinc diverses preguntes sobre l'expedient de l'exconseller Alfred Bosch. Tenim constància que Polítiques Digitals va elevar la incoació de l'expedient sancionador en la reunió de govern d'avui, però que a última hora el vicepresident Pere Aragonès l'ha retirat. El govern, què passa amb aquest expedient? Després el cas, el govern no decideix si ha de procedir o no a sancionar Alfred Bosch. Hi ha diferències entre Junts per Cat i Esquerra sobre què s'ha de fer en aquesta qüestió. Després també li volia preguntar, es va fer un informe per part de Funció Pública el mes d'agost. Després el govern va demanar un altre informe al Comitè Assessor d'Ètica Pública, que aquest informe, a diferència de Funció Pública, recomana no sancionar-lo a l'exconseller. I ara tenim constància que es vol demanar un altre informe. En base a quin procediment legal es demana l'informe al Comitè Assessor d'Ètica Pública i aquest nou informe que es vol demanar sobre el mateix cas? I si és habitual que amb els expedients que es tracten a funcionaris o altres alts càrrecs que es demanin fins a 3 informes sobre el mateix cas. I per últim, si el govern està allargant la presa d'aquesta decisió per no fer-ho abans de febrer. Merci. Per no fer-ho abans de les eleccions del febrer, ha dit. D'acord. Jo primer el que li puc confirmar és que des del govern no s'ha sol·licitat cap informe nou. I per tant, aquesta petició d'un tercer informe avui a govern no s'ha portat i per tant el govern no ha demanat cap nou informe relatiu a cap expedient o a cap obertura d'expedient. A partir d'aquí, reitero el que vostè deia, avui el Departament de Polítiques Digitals i d'Administracions Públiques portava a govern la proposta d'obertura d'un expedient sancionador a un alt càrrec de govern. I durant la reunió de govern, el vicepresident, fent ús de les seves potestats delegades com a president substitut, ha decidit retirar de l'ordre del dia aquest acord de govern. Això és el que ha passat avui govern, no s'ha demanat cap tercer informe ni s'ha demanat res més. Per què el vicepresident Pere Aragonès ha decidit retirar aquesta proposta d'expedient sancionador? Doncs el vicepresident ha demanat temps i, per tant, ha decidit, i repeteixo, exercint les seves potestats delegades que té com a president substitut, ha decidit que volia retirar aquest punt de l'ordre del dia per tenir més temps per treballar-lo. Per treballar-lo en quin àmbit? És a dir, en base a què es retarda aquesta decisió? Bé, en tot cas, jo el que li puc dir, l'acord de govern estava a punt, des del departament que té competències en aquest àmbit s'havia portat l'acord de govern i s'ha demanat retirar, ja està, les deliberacions del govern, permetrà que li recordi que són secretes i per tant jo no li puc traslladar les deliberacions del govern en aquest àmbit. El que li puc dir i el que li puc relatar com a portaveu són els fets i els fets són que hi havia un acord de govern que avui es portava i que el vicepresident, exercint legítimament les seves potestats delegades que té com a president substitut, ha decidit retirar de l'ordre del dia aquest punt. Si el govern no ha demanat cap altre informe, aquest nou informe el demanarà pel seu compte el vicepresident Pere Aragonès? Jo no li puc, com a portaveu del govern, no li puc respondre a aquesta pregunta. Però com a portaveu del govern em pot respondre què passa amb aquest expedient sancionador i per què no pren una decisió al govern? És una qüestió de diferències entre socis? Per què no es pren una decisió després de 9 mesos en què hagi sortit a la llum el cas? Miri, jo el que li puc dir és que avui a govern no s'ha pres cap acord de demanar cap nou informe a ningú. I per tant, només li puc relatar els fets. I els fets són que hi havia un acord des del departament que té competències, des del departament que va instruir
un informe en aquest sentit per estudiar aquest tema i s'ha retirat de l'ordre del dia i, per tant, doncs, confiem que la setmana que ve aquest acord de govern es pugui tornar a portar a govern. Per tant, confia la setmana que ve que el govern prendrà una decisió sobre aquest tema i que el vicepresident ja haurà demanat els informes que hagi volgut demanar a banda. Bé, no li puc respondre a aquesta pregunta perquè jo el que li puc respondre avui aquí són les decisions que tenen a veure de govern i les que es prenen en el marc de govern. I jo el que li puc dir és que en el marc de govern d'avui no s'ha decidit demanar cap nou informe a ningú. D'acord. Gràcies. La següent pregunta la formula el Xavier Rius, de Notícies, i és per la portaveu Budó i pel conseller Calvet. Sí, consellera, ja li han destacat alguns companys el tema, per exemple, de les grans superfícies. També he sentit que vostè feia una crida a la responsabilitat, però, clar, no sé si l'actitud del govern són una mica pals de cec. Ho dic amb tot el respecte, no com a crítica, perquè tots els governs de tota Europa i de tot el món han fet pals de cec amb la pandèmia. Però, clar, per exemple, tenim el tema del pont. Vostès primer ens confinaven el cap de setmana i al pont tothom sap que va fer trampes. De fet, La Vanguardia traia en portada allò, la diagonal embossada. Després el tema de les grans superfícies. Les grans superfícies, inclús les que són a l'aire lliure, la gent no podia anar i ha passat l'efecte contrari. És a dir, dilluns i dimarts el centre de Barcelona estava atapeït. I em deixo alguna cosa més. Però clar, no sé si més enllà de les crítiques a la responsabilitat, no sé si vostès haurien de prendre decisions concretes en aquest tema. Bé, pel que fa al pont, doncs dir-li que aquests dies de pont no hi ha hagut cap diferència amb la resta de setmanes i el que passa els caps de setmana. És a dir, nosaltres estem en un tram de reobertura que té unes mesures determinades. I aquestes mesures són que a partir del divendres de les 6 de la matinada fins al dilluns, a partir del dijous a les 10 de la nit fins al dilluns a les 6 de la matinada entra en vigor el confinament perimetral municipal, i això vol dir que només et pots moure del teu municipi per anar a treballar o anar a l'hospital o fer aquelles gestions essencials. I, per altra banda, vol dir que del dilluns a les 6 del matí al dijous a les 10 de la nit la mobilitat només queda restringida en l'àmbit perimetral de Catalunya. I això, aquestes mesures, que encara estan vigents, eren les mateixes que hi havia vigents aquest cap de setmana, que s'ha allargat el pont. Però, és a dir, el dimarts era festiu, però era dimarts, i per tant entrava dins de la normalitat de la mobilitat reduïda només a nivell de Catalunya d'entre setmana. I per tant és veritat que al coincidir amb el pont pot haver-hi hagut més mobilització de persones fora del seu municipi. I per això vàrem dir i vàrem recomanar a la gent, en el seu dia abans del pont vam dir no està prohibit perquè les normes són les mateixes, també tu te'n pots anar al cap de setmana si marxes el dijous i tornes el dilluns al matí. I això també hem observat que està passant. Per tant, diguem que no hi havia res diferent, però sí que vam fer una crida a tothom de dir, home, doncs si no és necessari no marxem. Ja sabem que és un pont, però estem en pandèmia i ens hi juguem molt. I pot ser que les imatges que hem vist d'aquest pont d'aquí 15 dies les llegim amb un increment de les dades epidemiològiques. És cert, però hem de fer entre tots aquest esforç perquè hem de garantir i hem de poder preservar també l'activitat econòmica. Per tant, per això apel·lava a la corresponsabilitat. Podem anar a passejar, podem anar a comprar, podem anar a prendre alguna cosa, podem anar al cinema, podem anar al teatre, podem anar al gimnàs. Tot això es pot fer, però fem-ho amb sentit comú i evitant aglomeracions. És molt important. Sí, però consellera, perdoni, m'ha dit unes coses que ja sé, les mesures de confinament, etc. No sé si el govern, del que ha passat aquest cap de setmana, ha extret o fa autocrítica o ha extret alguna conclusió del que s'ha de fer de més. Que no ho sé, vostès són els que governen. Però també, perdoni, estem a 15 dies de Nadal i sembla que el pont tindrà uns efectes, ahir TV3 ho deien, és a dir, als Estats Units, el Thanksgiving ha provocat un efecte que ho patiran al Nadal. No sé si aquí el pont, el que ha passat al pont, passarà també, ens carregarem el Nadal, per dir-ho d'alguna manera. M'incloc, vull dir, jo vaig fer bondat, però d'allò, no? No sé si el govern pot fer alguna cosa més, pot fer autocrítica o què?
Miri, al govern fem tota l'autocrítica necessària i que calgui, des del primer moment. Això no hem defugit mai. I, per tant, farem tota l'autocrítica que calgui. En aquest sentit, jo reitero, nosaltres estem gestionant el binomi salut-economia i això ho hem de poder fer entre tots. És a dir, nosaltres vàrem fer aquest pas de reobrir aquests sectors que estaven més greument afectats arrel de la Covid-19. Ho va dir claríssimament el doctor Argimon, que probablement, si fóssim un país ric i un país que pogués donar acompanyament, mesures econòmiques a les necessitats reals d'aquests sectors per aguantar el tancament, com fan a la resta d'estats de la Unió Europea, i no fa l'estat espanyol, si fóssim capaços de fer això, probablement l'activitat econòmica que en aquests moments està oberta estaria una temporada més tancada. Però això no pot ser així. No som un país ric i que, per tant, hem hagut de reobrir aquesta activitat econòmica. Però permetre i preservar que pugui seguir obert depèn de tots i depèn de la corresponsabilitat de tothom. Hem de ser capaços de preservar que aquests sectors puguin seguir oberts i alhora preservar la salut de totes i tots i evitar aglomeracions. I si un ha d'anar a algun lloc i veu que hi ha una aglomeració, doncs el millor és marxar i tornar-hi al cap d'una estona o l'endemà o a la tarda si era al matí o a l'enrevés. Hem de defugir de les aglomeracions de persones, perquè el contacte, la interacció social, l'increment de mobilitat és el vector transmissió del virus. I això és així. I per tant, si tallem aquests contactes, tallem el vector transmissor, doncs evitem precisament la propagació. I això és el que ens hem de posar al cap i és el que hem de fer per preservar i poder gaudir d'aquest equilibri economia-salut. Tenia una segona pregunta pel conseller Calvet, però la retiro per respecte als companys. L'únic que sí que faria un prec, consellera, sense desmereixer el conseller Calvet, que per cert ningú li ha preguntat per la seva mesura estrella, ni desmereixer vostè. No sé si el que fa avui que vingui el conseller, que no és només vostè, no sé si ho podríem fer més sovint. Ho dic perquè, per exemple, el conseller d'Interior sap que està una mica en el rovell de la polèmica perquè va anunciar una denúncia contra Vox pel tema d'un delicte d'odi al seu míting, però hi ha unes imatges que el desmenteixen. Els Mossos van deixar passar els neonazis sense que diguessin res. Per això haguéssim agraït també potser avui que hagués comparegut el conseller d'Interior. En tot cas, li faig aquest prec, a veure si pot ser que no compareixi sempre vostè sense desmereixer-la, Gràcies, gràcies per no desmereixer-me. Jo el que li puc dir és que hi ha unes normes per compartir aquí la roda de premsa i, per tant, com que hi ha unes normes establertes per tot el govern, seguirem mantenint aquestes normes. A partir d'aquí, tots els consellers i conselleres del govern, òbviament, tenen els seus mitjans de comunicació i també utilitzen els seus mecanismes per comunicar allò que consideren oportú, com no pot ser d'altra manera. Ara pregunta el Camilo Vaquero, del País, per a la portaveu. Bona tarda, senyora Budó. Dues preguntes. La primera, m'agradaria saber si al si del govern hi ha hagut cert debat per la decisió de la reobertura dels bars i la restauració, vist que les xifres han pujat de la RT, etc. És a dir, aquesta relació entre la pujada i la relaxació de les mesures i generar algun debat en el si del govern. I si, no sé si és acceptar una culpa, però no sé si fins a quin punt s'accepta que hem d'acceptar que hem de vivir amb de lo desitjable si querem tenir l'economia oberta. Això per un costat. Per un altre, m'agradaria incidir en el tema de la decisió de no portar a l'ordre del dia, de treure a l'ordre del dia la decisió sobre el senyor Bosch. Entenc aleshores que hi ha una diferència dins dels socis de govern respecte a aquest tema i m'agradaria saber si ens pot valorar el dictamen de la Comissió d'Ètica que per alguns mitjans publiquen que no era necessari que ni la secretària general ni el conseller activaran el protocol. Aleshores, no entenc molt bé qui hauria de ser la persona que hauria d'activar el protocol en aquests casos. Merci.
Bé, comencem per la primera pregunta. Doncs miri, el debat no està amb l'obertura de bars i restauració. Aquesta mesura ja la vam prendre quan vàrem presentar aquest pla de reobertura, un pla de reobertura que contempla diferents trams en els que anirem avançant, també en aquest cas, amb les mesures que afecten a la restauració. En aquests moments recordem com tenim el tema de la restauració, que és les terrasses amb una distància de 2 metres entre comensals de diferents taules, i per tant això vol dir més de 2 metres de distància entre taula i taula, i un aforament interior del 30%. Vam dir també que aquestes mesures havien d'anar acompanyades de senyalització visual que permetessin veure que realment s'estaven complint aquestes mesures, sobretot pel que fa a les terrasses de la distància, que era que es senyalitzaria en el terra la posició de cada taula per tal que tu, quan hi vagis, ja per impacte visual vegis si en aquella terrassa s'estan o no s'estan acomplint aquestes mesures dictades per permetre la reobertura del sector de la restauració. I a partir d'aquí també recordar, molt important, la mesura de l'aforament del 30% a l'interior. A partir d'aquí hem de reforçar aquest missatge perquè, és a dir, no paguin justos per pecadors. Ens consta que la majoria dels negocis que tenen a veure amb la restauració estan duent a terme de forma correcta aquestes mesures establertes i aquest permís de reobertura per part del govern, però n'hi ha d'altres que no i, per tant, cal fer una campanya informativa, i això és el que hem treballat des del govern, cal treballar per tal de garantir que tot aquest sector de la restauració, tots i cada un d'ells, compleixin amb aquests requisits de reobertura que hi ha per aquest primer tram. Si som capaços d'aquí uns dies de poder passar al segon tram, aquest aforament del 30%, si no recordo malament, perquè ara parlo de memòria, ja passaria al 50% a l'interior i per tant començaríem també a obrir aquestes mesures. Però és molt important que recordem que gairebé tothom ho està fent bé, però que hi ha casos que sabem que no s'estan complint aquestes mesures i això afecta a tots directament i indirectament. I per tant és molt important recordar i vetllar perquè aquestes mesures es garanteixin. I aquest ha estat una miqueta el que hem treballat avui pel que fa al sector de la restauració en l'àmbit del govern. I em preguntava després pel contingut. Jo no li puc traslladar el contingut ni del que contempla la Comissió Ètica ni l'informe que es va fer des de Funció Pública perquè és un contingut confidencial i per tant jo no els hi puc traslladar. Els puc dir que hi ha un informe, que és el de Funció Pública, i que hi ha una sèrie de consideracions recollides en un document emès per la Comissió Ètica i, per tant, aquí estem. No s'ha demanat cap altre informe, no s'ha demanat cap altre dictamen i repeteixo el que he comentat abans, que des del Departament de PDA, que és qui té aquestes competències per portar aquest tema al govern, s'havia portat la proposta d'obertura d'expedient a un alt càrrec del govern i que durant la reunió de govern el vicepresident, fent ús de les seves potestats delegades com a president substitut, ha decidit retirar aquest punt de l'ordre del dia. Però, consellera, m'agradaria saber si de totes maneres no me pots revelar el detall de les reunions del Consell de Govern, però m'agradaria saber si hi ha un debat respecte a aquest punt o el conseller de Junts per Catalunya han acceptat sense cap tipus de condicionament el fet que això es treurà de l'ordre del dia. És que no tenim, és a dir, és que la potestat la té el vicepresident de retirar-ho exercint les seves potestats delegades. I això és així, unilateralment. I per tant, repeteixo, és que no té... Ara, és a dir, els fets són aquests. Es portava un acord de govern a l'ordre del dia i el vicepresident ha decidit retirar-lo de l'ordre del dia. I, per tant, no s'ha pogut valorar, ni s'ha pogut abordar, ni s'ha pogut parlar d'aquest tema. Vull dir, s'ha retirat i, per tant, no hi ha hagut debat en aquest sentit. Ara pregunta l'Iva Anguera, de l'Independiente, i pregunta al conseller Calvet. Hola, bon dia, bona tarda, conseller. Jo li volia preguntar sobre el decret de vivenda. D'una banda, si el fet d'actualitzar els preus de la vivenda d'VPO és producte també de les dificultats de construcció d'aquesta VPO, que, per exemple, a Barcelona i l'àrea metropolitana hi ha hagut molt poques ofertes perquè, a més, s'havia ficat en la nova legislació aquest 30% de reserva i això ha dificultat molt més que les constructores veiessin negoci amb això, d'una banda. I després vostè ha mencionat
que amb aquest decret volen aturar les pujades excessives de preu del lloguer. Jo pensava que això ja estava recollit en la llei de límit dels preus del lloguer. Moltes gràcies per les preguntes. El decret el que fa és, primer, definir una nova tipologia habitacional, la dels allotjaments amb espais comuns, això entenc que ha quedat clar, i l'altre és actualitzar els preus del mòdul de protecció oficial. Aquesta actualització no es feia des de l'any 2008, i des de l'any 2008 fins ara el cost de construcció s'ha incrementat molt. I aquest és un factor que, sens dubte, ha fet que algunes promocions, no tant les públiques que hi pugui haver hagut, sinó les privades, no s'hagin pogut desenvolupar. Perquè és en base a aquest preu del mòdul que es fixa tant el preu de venda com de renda. Si no està al dia amb els costos de construcció, doncs lògicament els privats no s'hi posen. I és per això que actualitzem el preu del mòdul. I això es pot donar en qualsevol circumstància. Amb solars en els que s'ha de fer el 100% de protecció oficial o amb solars en els que hi ha d'haver aquest 30% a què vostè feia referència. Però no barregem coses. El 30% és una reserva urbanística que, a més, el no tenir el mòdul actualitzat segurament ho feia més difícil, però no és el motiu. El 30% de reserva és una mesura urbanística que va aprovar el govern de la Generalitat en última instància i que pretén per si mateixa incrementar el parc d'habitatges de protecció oficial. Ara el que fem és posar al dia el mòdul, segons els costos de construcció. I això és el que possibilitarà que algunes promocions que ara teníem, ho dic d'aquesta manera, encallades, es puguin començar a fer. Sabem, i hem parlat amb ajuntaments, bàsicament ajuntaments de tipus B, que en diem. Hi ha 4 categories diferents en el que són els preus del mòdul, que tenien promocions de protecció oficial de nombres importants. Estem parlant de promocions de centenars d'habitatges de protecció oficial encallades perquè aquest preu del mòdul no s'actualitzava. I ha sigut un debat intens amb els propis ajuntaments i també amb els operadors, tant públics com privats, perquè al final el que fem amb aquesta actualització també és incrementar aquest preu de venda o renda. Per tant, hem d'acompanyar-lo de mesures socials per ajudar a aquelles persones i famílies que amb aquest nou mòdul tampoc puguin arribar a pagar el preu del lloguer. I per tant no ha estat un debat lineal i fàcil, sinó que ha sigut un debat aprofundit, insisteixo, amb ajuntaments, amb promotors, fins a arribar a aquesta actualització necessària. Això, sens dubte, desencallarà i incrementarà el parc d'habitatges de protecció oficial, de renda o de lloguer. Nosaltres anem molt marcadament perquè s'incrementin els de lloguer social. Segon tema, que és el de la limitació de les pujades dels preus de renda. Ja vam fer una llei que efectivament s'està aplicant. Aquest decret ve a ajudar, perquè la llei és per fixar límits en els preus de renda del mercat lliure. Fixin-se, del mercat lliure. Però és evident que en protecció oficial també hi havia algunes circumstàncies en què es podien donar increments de preu, depenent de la qualificació, de la tipologia de qualificació, del temps que feia que hi havia aquell habitatge en qualificació, i es podia donar el cas que en la renovació del contracte hi hagués un increment que no s'adiu amb la situació social i econòmica que estem vivint. Per tant, amb aquest decret també ho regulem i, per tant, estem ajudant, no és l'únic instrument, ajudant a limitar aquests preus de lloguer. Finalment, la simple possibilitat que augmenti el parc d'habitatges de lloguer també ajuda a facilitar aquesta contenció de les rendes. Com més oferta, lògicament, més contenció de rendes. Gràcies. Estàs mutejada, Iva. Perdó, ara sí. És a dir, perquè ho entengui, aquesta actualització dels preus de construcció de VPO permetrà actualitzar els preus en els quals es lloga la vivenda de VPO, sí. Però no fer grans pujades perquè això està limitat en el decret. Efectivament. En el moment de la renovació dels contractes. Són dues coses diferents. El preu de base, la protecció oficial... Sí, per explicar una miqueta més. Té bàsicament 3 elements. Un primer és la superfície de l'habitatge. Això és una limitació. Un segon és la renda de les persones o famílies que accedeixen a aquest habitatge. I un tercer, estic parlant molt a traç gruixut, que és el preu de venda o renda d'aquest habitatge. Aquest preu de venda o renda és el que marca també les subvencions i subsidiacions que reben els promotors públics i privats. Per tant, és un únic preu de referència, tant per construir
aquesta promoció que volem que augmenti, posant-ho al dia augmentarà, desencallem aquestes promocions que teníem, coneixem algunes amb xifres importants. A Martorell mateix, he estat parlant molt amb l'alcalde de Martorell, amb en Xavier Fonollosa, que tenia aquesta promoció encallada. Amb aquesta actualització del mòdul tirarà endavant. O amb l'alcalde de Reus, que també tenia una promoció important encallada per la no actualització del preu del mòdul. Doncs això que ho farà una fundació, a més, per tant estem parlant de tercer sector, doncs ajudarà a que tiri endavant. Aquest únic preu de referència que va alhora referit a la construcció és el que després marca el preu de venda o renda. Si no està al dia, doncs el que fa és que no tira endavant aquesta promoció i ens quedem sense aquestes xifres de parc públic que volem augmentar. Ara pregunta el Xavier Abelló, de CERC Catalunya, i té dues preguntes per la portaveu Budó i pel conseller Calvet. Estàs mutejat. Ara sí, crec. Bon dia. Per la portaveu Budó, m'agradaria preguntar-li sobre l'oficina d'antifrau. Avui ha criticat que durant aquesta pandèmia s'han fet massa contractacions. Hi ha hagut poca transparència en les contractacions, que s'han donat massa contractes a grans corporacions. De fet, fins i tot ha posat l'exemple de Ferrovial amb els rastrejadors. No sé quina valoració en fa el govern, si creu que s'ha sigut realment prou transparent o si hi ha algun tipus d'autocrítica en aquest sentit, sobretot perquè la pandèmia s'ha allargat molt i potser al principi era una situació molt d'emergència, però després es podien haver fet potser més concursos públics o fer-ho d'alguna altra manera. No sé quina valoració en fa. I després, dubtes pel conseller Calvet respecte a aquest decret, que no sé si acabat d'entendre, ara l'estava explicant. La primera qüestió és, no m'ha quedat clar si aquesta actualització de preus pot comportar una pujada de preu de protecció oficial de lloguer o si no és així. Aquesta per començar. I després, sobre el tema dels habitatges amb espais compartits, no sé si pot donar algun exemple, és a dir, de què estem parlant? L'espai compartit exactament quins són? Estem parlant d'habitatges que no tinguin cuina i que sigui una cuina compartida i que els habitatges siguin petites habitacions, o què és exactament, i si es tracta d'això, si no estan fomentant un modus de vida més precari. Gràcies. Bé, gràcies. Doncs, miri, començant a respondre. Des del Govern de Catalunya, per fer front a aquesta pandèmia i de la manera que ens vam trobar, doncs havíem de ser àgils. Havíem de ser àgils a donar resposta. Això no ha estat només una cosa del Govern de Catalunya, sinó generalitzada. De fet, hem de recordar que poder utilitzar aquest mecanisme de contractació ho fèiem acollint-nos a l'estat d'alarma. Per tant, l'estat d'alarma era aquest aixopluc legal que permetien als governs actuar d'aquesta manera d'urgència, perquè ens hem trobat certament havent de fer front a moltes compres i a molts contractes en circumstàncies molt complicades. Ara, jo també vull recordar que això s'ha fet sempre amb el vistiplau de la intervenció i, per tant, en aquest sentit, amb totes les garanties que s'han fet bé aquests procediments. Han estat procediments d'urgència, ha estat necessari fer-ho a través d'aquest mecanisme perquè ens hem trobat davant d'una emergència sanitària. Recordar que l'estat d'alarma ens donava aquest aixopluc legal per poder implementar aquests mecanismes àgils de contractació, i així ho hem fet, però jo vull posar i remarcar sempre amb el vistiplau d'intervenció i, per tant, amb totes les garanties que això s'ha fet ben fet. Gràcies, consellera. El que possibilita aquest decret d'entrada és que es facin més habitatges de protecció oficial. Vull deixar-ho molt clar, que se'n facin més. En aquests moments no se'n fan prous, ni des dels públics, que tenim recursos limitats per poder afrontar un augment del parc públic d'habitatges, m'estic referint a la pròpia Generalitat, però també a ajuntaments o corporacions supramunicipals que també tenen competències i possibilitats en matèria d'habitatge, i per tant d'entrada el que farem és fer-ne més. Hi havia promocions encallades, hi havia promocions que necessitaven d'aquesta actualització per poder equiparar els preus que ara fixem al que són els costos de construcció normals. Torno a insistir en que aquest mòdul no s'actualitzava des del 2008.
quan els costos de construcció han augmentat un 20%, gairebé un 20%. Aquí hi havia una disfunció molt clara i, per tant, aquest decret desfà aquesta disfunció i, d'entrada, se'n podran fer més, molts més, que són els que necessitem com a país. Necessitem incrementar el percentatge d'habitatges de protecció oficial que tenim. En segona instància, sí, és veritat, el mòdul és una referència única per promocionar, però aquesta mateixa referència és la que marca el preu de venda o de renda. I, per tant, si incrementem el preu que permet promocionar, estem incrementant el preu de venda o de renda. Això no té res a veure en què aquests preus màxims, que sempre poden anar per sota en cas de costos de construcció o localitzacions que no vagin, diguéssim, a tope del que signifiquen aquests preus, sobre aquests preus màxims haguem de, nosaltres com a administració, fixar tot tipus d'ajuda. Ajudes que pensem i donem des de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Ja siguin ajudes a persones i famílies vulnerables que estan en habitatges, diguéssim, del mercat lliure, ja siguin ajudes de les que anomenem implícites, que es donen precisament sobre o a persones i famílies que estan en habitatges de protecció oficial. Per tant, fixi's, d'alguna manera el decret el que permet és que se'n facin més i de l'altra continuem atenent les necessitats d'haver de complementar amb ajudes aquest preu que regulem amb aquest decret respecte a les possibilitats de les persones o les famílies que hi accedeixen. Això està també perfectament recollit amb altra legislació, entre altres la 2415. Per tant, amb aquesta primera part responc al que feia referència en el mòdul. Respecte als allotjaments, el que permetrà és que disposem d'una manera nova i adaptada a les necessitats de determinats col·lectius en determinats moments de la seva vida. És evident que les necessitats d'una família amb canalla petita són diferents de la d'una persona gran que estigui sola o la d'un jove que s'emancipa. En aquests casos, o la d'una persona que es desplaci temporalment en una altra localitat per motius de feina o d'estudis. En aquests casos, el tipus d'allotjament en espais comuns compartits és òptim. És òptim. I el propi decret regula el que han de ser les condicions tant de l'allotjament com d'aquests espais compartits comuns. Garanteix la ventilació, la il·luminació, la superfície mínima, l'accessibilitat i, per tant, en cap cas estem parlant de precaritzar modes de vida, sinó que estem parlant d'ampliar possibilitats de vida. Ara pregunta la Marta Las Sales, del Nacional, a la portaveu Budó. Hola, jo li volia preguntar sobre aquestes tensions que hi va haver, aquests episodis de tensió que hi va haver entre Junts per Catalunya i Esquerra, que hi ha hagut, de fet, aquesta setmana. Volia saber si els preocupa aquesta tensió, si s'ha traslladat al govern aquests conflictes que hi ha entre els dos partits, si consideren que obeeix a una gesticulació perquè s'acosten les eleccions o si realment hi ha diferències de fons, si creu que el vicepresident del Parlament hauria de dimitir per haver assistit a la reunió on hi havia grups ultres i si els preocupa que aquesta tensió pugui anar creixent a mesura que s'acosten les eleccions i si creu que això els pot afectar a l'hora de prendre decisions en les properes setmanes i els propers mesos. Miri, jo el que li puc respondre és que les diferències estan més en els partits que en el govern i que intentem preservar-nos. Estem gestionant una crisi sanitària i una crisi econòmica i social molt important. Estem alhora avançant amb tot allò que té a veure amb totes les mesures necessàries per acompanyar tots aquests sectors fortament colpejats per aquesta crisi que ja no només és sanitària i, per tant, des del govern intentem preservar-nos i, per tant, seguir treballant plegats. Hem de continuar junts aquests mesos que ens queden com a govern i, per tant, aquí conjurats a això, a fer-ho bé i donar resposta a la ciutadania. Per tant, no entrem en aquests debats i intentem preservar el que són els debats de partits del que és el propi cos del govern. Això vol dir que han fet alguna crida als partits perquè intentin evitar aquestes tensions o esperaran que evolucioni com vagi a mesura que s'acosten les eleccions?
Bé, doncs, a veure, les eleccions és obvi que s'estan acostant perquè estan previstes pel 14 de febrer. Cada formació política farà la seva campanya i, per tant, això, lògicament, pot generar contradiccions amb el dia a dia del govern i, per tant, per això jo crec que és molt important que des del govern ens preservem del que és el dia a dia dels partits per tal de donar resposta al que en aquest moment estem concentrats i que ens va demanar, recordo, el president Torra el mateix dia que va haver d'abandonar la presidència perquè va ser inhabilitat i que ens va demanar que seguíssim gestionant cada dia aquesta pandèmia sanitària que ara ja és també econòmica i social. Obrim ara el torn de preguntes en castellà. La primera la formula el Ricard Martín, de Telecinco. Hola, buenas tardes. Varias preguntas para la portavoz relacionadas con la evolución de la pandemia. Me gustaría que explicase los motivos por los que no se va a avanzar de tramo en Cataluña, también los motivos por los que ahora se valora la apertura de los centros comerciales, de grandes superficies comerciales, y preguntarle también si se va a mantener, con los datos que tenemos hoy, los datos que estamos viendo en los últimos días, si se va a mantener o si de momento se mantiene el plan previsto para la Navidad. Gracias. Bien, cuando desde el Gobierno de Cataluña diseñamos esta fase de reabertura, ¿no?, de los diferentes sectores económicos afectados, a raíz de las medidas que habíamos tenido que tomar para combatir la COVID, decidimos que los parámetros debían ser unos y esto lo hicieron obviamente las autoridades sanitarias y uno de estos parámetros era la R, ¿no?, la RT, que debía ser inferior a 0,9. En estos momentos no estamos en estos datos, estamos a una R superior a 0,95 y ya llevamos unos cuantos días que la R ha subido del 0,9. Recordemos que cuando diseñamos este plan de reabertura estábamos a 0,78 y que se incrementó muy rápido en pocos días. Y, por lo tanto, no podemos pasar de tramos si no se cumplen todos estos requisitos que exigíamos o que exigían las autoridades sanitarias, concretamente, para poder avanzar de tramo. Por lo tanto, mientras no estemos en una R inferior a 0,9, no podremos avanzar al tramo 2 de reabertura. A partir de aquí, se está valorando la reabertura de los centros comerciales que están al aire libre. Bueno, es un tema que está encima de la mesa, que desde Procicat, las autoridades sanitarias y Protección Civil están trabajando para ver si en los próximos días sería posible afrontar esta reabertura de los centros comerciales al aire libre, porque quiero recordar que las grandes superficies comerciales a las que usted también hacía referencia están abiertas. Grandes superficies comerciales, no voy a poner nombres ni ejemplos, pero ya los imaginamos todos, están abiertas y por lo tanto tenemos que acabar de ordenar en este sentido. Y en principio la voluntad del Govern es seguir manteniendo el plan de Navidad, conscientes de que la gente va a querer celebrar estas Navidades, aunque sea en petit comité, no más de 10 personas, pero la va a querer celebrar en familia y a partir de aquí a flexibilizar esta medida que nos permitía hasta hoy o que nos permite hasta hoy reuniones de máximo 6 personas, podríamos llegar a 10, pero siempre recordando todas las medidas sanitarias de distancia, de higiene, de seguridad, el uso de la mascarilla, las ventanas abiertas para garantizar la ventilación de los domicilios en estos encuentros familiares. I l'última pregunta la formula Beatriz Sobrino, de Antena 3. Varias preguntas para la portaveu Budó. En primer lugar, me gustaría que emitiese una valoración sobre las aglomeraciones que hemos visto este puente, sobre todo en las grandes calles comerciales. No sé si esto es lo que les está haciendo replantearse la apertura de los centros comerciales. Por otro lado, saber si existe un plan B, un plan de Navidad B, si las cifras empeoran. Y por último, y cambiando de tema, ha hablado durante la rueda de prensa sobre la ley de amnistía, decía que el PSOE no está por esta ley de amnistía. ¿En qué momento están las conversaciones con el Gobierno español? Gracias. Bien, por lo que hace referencia a las aglomeraciones que hemos visto este fin de semana, obviamente son unas imágenes que
pues que no se deberían de haber producido, que no son unas imágenes que acompañen la realidad del momento que estamos viviendo en el sentido de epidemia, ¿no? En el sentido epidemiológico. A partir de aquí, yo creo que es importante que seamos capaces entre todos de preservar la salud y a la vez la economía, y que para hacer posible pues esta gestión de este binomio economía-salud debemos corresponsabilizarnos todos. El vector de transmisor del virus es el contacto entre personas, es la interacción social, es el incremento de movilidad y debemos ser capaces de restringir estas interacciones y esta movilidad para frenar la transmisión del virus. Y obviamente pues las imágenes que hemos visto de este fin de semana pues no son precisamente las más convenientes. Es importante recordar que esto debemos hacerlo entre todos, que es responsabilidad y corresponsabilidad de todos y cada uno de nosotros, pues intentar mantener las distancias, intentar evitar las aglomeraciones, por lo tanto hacer un llamamiento a la población en general de evitar precisamente situaciones como las que hemos podido haber visto este fin de semana. Si no, no podremos avanzar en la pandemia, no podemos avanzar en los tramos de reapertura, no podremos avanzar en la reapertura de otras actividades económicas que en este momento siguen cerradas y por lo tanto es muy importante que seamos conscientes de ello, porque aquí hay muchas personas, pues obviamente, que tienen su futuro en juego, ¿no? Al no poder reabrir sus negocios. Desde el Govern estamos intentando ver de qué manera podemos garantizar que estos sectores pues también puedan empezar ya a desarrollar su actividad económica. Pero realmente esto dependerá de todos, de los datos epidemiológicos y, por lo tanto, también de la responsabilidad de todos y cada uno de nosotros. También por lo que hace referencia a la celebración de la Navidad. Desde el Govern de Cataluña hemos entendido la necesidad de reencuentro de las familias y, por lo tanto, la necesidad de flexibilizar estas medidas que hoy están vigentes, como es pues, el máximo de reunión de 6 personas. Hemos ampliado hasta 10 la posibilidad de que las familias se reúnan, como máximo mezclando pues, 2 burbujas diferentes, con unas medidas de higiene y de seguridad pues, importantes a tener en cuenta: mascarilla mientras no se come, distancia, geles hidroalcohólicos, higiene de manos, ventilación, importante las ventanas de los domicilios abiertos, y a partir de aquí pues intentaremos mantener, siempre y cuando los datos epidemiológicos no se nos disparen ni se nos descontrolen, este plan de Navidad. Para el Govern de Cataluña, pues la voluntad es poder mantener este plan y garantizar que el día de Navidad, que el día Nochebuena, que el día Nochevieja nos vamos a poder reunir y vamos a poder celebrar, aunque sea íntimamente con parte de la familia, ¿no? Pero esto depende de todos, Y, por lo tanto, llegar a Navidad con unas cifras epidemiológicas controladas depende también de la actitud de todos y cada uno de nosotros. Y referente a la amnistía, pues yo creo que está claro que el Gobierno del Estado español y concretamente del Partido Socialista no están por la amnistía, y le puedo decir que en este sentido las conversaciones con el Govern de Cataluña, por lo que hace referencia a la resolución del conflicto político que pasa por la ley de amnistía o por el ejercicio de la autodeterminación, pues no existen. Bé, em consta que aquesta era la darrera pregunta de la roda de premsa d'avui. Moltíssimes gràcies a tothom, molt bona tarda i fins la setmana vinent. Molt bé.